I a continuació, antinòmia. La natura és tan cruel que havia de ser vella. La vida és tan absurda que algun sentit ha de tenir. A la realitat impera, tot jugant a bitlles, el contrapès. A causa del deute consubstancial s'imposa la compensació. T'estimo, doncs l'odi és la flor del perfum irresistible. T'odio, doncs l'amor és la beguda que fa enfollir els déus. I jo, aquí baix, experimento el pas del temps, la nuvolada de mosquits magnètics damunt la meva pell de tità, la paret mestra que acabarà cedint d'acord amb la resolució del litigi entre la bellesa i el sentit. I res més, sinó els meus budells entaforats, cues d'estrelles degradades a llambrics entre els seus nusos. Que estrany, s'asfixia un temps, un esperit, i encara riu.